Sí. No, sí, a mi ja m'han dit, jo estic esperant perquè en qualsevol moment, o sigui, jo porto tota la tarda aquí, però em van dir que en qualsevol moment pot aparèixer una patera. No, aquest barco d'aquí no ho és pas, no. Però és que estem molt avorrits. Jo ja no amb aquestes històries de TV3, la Caixa, el Barça, els socialistes, la Convergència, la Vanguardia. Jo és que em ven unes ganes de vomitar que no puc més i estic esperant si arriba una patera perquè és que no hi ha dret, no puc més. I la Guàrdia Civil i els guàrdies urbanos que parlen en català ens la foten per darrere en català i ni això m'agrada. No, mira, abans un guàrdia civil tenia morbo, però és que ara que et folli un mosso d'esquadra per mi és la mateixa marranada. Sí. Passi per darrere la càmera, nen, que estem filmant unes declaracions, però jo crec que l'únic que pot salvar Catalunya, ara, sincerament, són les pateres. Estic obsessionat. I també estic parlant de fer una transmediterrània que porti pateres cap a l'Àfrica, aviam si ens despertem, perquè tanta Catalunya, de la Catalunya, i que tenim un negrito però li hem après a parlar el català i és molt educat. El cardarem igual, acabarà fent de capullo i llavors ens caurà molt bé el negrito. El que hem de fer és baixar-se els pantalons i que ens se la fotin tots. Ens se la fotin tots i obrir els ulls, perquè els sentits estan estabornits. Ai, calla, que em sembla que arriba una patera. Ai. No ve cap patera. Era una que arribava o que marxava? No.